La Cambra de Comerç de Barcelona ha publicat recentment l'informe trimestral del mercat del treball i teixit empresarial, un informe que al Vallès Oriental destaca els bons registres d'ocupació. La comarca ha tancat el tercer trimestre de juliol a setembre amb 3.400 llocs de treball més que el mateix període de l'any passat. De fet, a finals de setembre, les afiliacions a la Seguretat Social van marcar la xifra més alta per aquest mes des del 2008, 158.855 llocs de treball entre persones assalariades i autònomes, un creixement una mica més notable que el registrat al conjunt de Catalunya. La part negativa és un lleuger retrocés en el nombre d'empreses. Actualment n'hi ha unes 11.600, un 0,6% menys que l'any anterior. La davallada es concentra sobretot en les microempreses, és a dir, aquelles que tenen menys de 10 treballadors. Doncs per analitzar aquestes dades tenim ara aquí al plató a Pep Garcilles, el president de la Cambra de Comerç de Barcelona al Vallès Oriental. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Ho dèiem ara, fèiem una mica un repàs de les dades destacades d'aquest informe del tercer trimestre aquí al Vallès Oriental. 3.400 llocs de treball més que el mateix període de l'any passat, xifres d'ocupació positives, fins i tot una mica per sobre, no?, de la mitjana catalana. A què atribueixen, sí, aquestes bones dades, podríem dir? Bé, és un altre trimestre amb molt bones dades i ho atribuïm al dinamisme, no?, i a la diversificació del teixit empresarial del Vallès, no?, que és molt potent. Hem tornat a créixer, en aquest cas un 2,2% respecte al mateix període de l'any anterior, la qual cosa ens ha de fer molt feliços, no? Quin és el tret diferencial que té l'economia de la comarca per poder estar generant aquestes xifres? Doncs l'economia de la comarca és una economia molt diversificada i molt equilibrada, perquè tenim un pes de la indústria sobre el PIB de més del 35%, i això ens dona una generació d'ocupació molt estable i de qualitat. Però també és veritat que estan pujant l'ocupació a la indústria, però també, i és potser en l'apartat que més puja, però també estan pujant en els serveis i amb els altres àmbits, amb la qual podem dir que la nostra economia és una economia potent i és una economia molt diversificada que continua generant llocs de treball. Mm-hmm. Per contra, tot i que és una baixada no molt destacada, hi ha el tema del nombre de les empreses, 11.600, que és 0,6% menys, sí, respecte a l'any passat. Sobretot baixen les microempreses, aquelles empreses de menys de 10 treballadors. Quina explicació hi ha darrere d'això? Hi ha moltes més empreses de menys de 10 treballadors, quasi són el 80% del total de les nostres empreses. La bona notícia és que amb tots els altres rangs d'empreses puja el número d'empreses i puja més a major tamany d'empreses. Si no recordo malament, a les petites empreses puja un 0,4, a les empreses mitjanes puja un 0,6 i a les grans més d'un 2%. Per tant, les dades s'han d'agafar amb cautela. Mai és bo que baixin el número d'empreses, però la interpretació que en fem no és negativa. Sempre que parlem una mica de l'estat de l'economia a la comarca, tant amb patronals com amb sindicats, un dels temes que sempre surt sobre la taula és el tema de la formació professional, de la importància d'impulsar la formació professional. I fa mesos, fa anys, que en parlem d'això. Hi ha hagut avanços en els últims temps en aquest sentit? Hi ha hagut avanços, però no suficients. És a dir, el tema de la formació professional dual és un tema estratègic. Nosaltres també des de Cambra ho hem dit moltes vegades, tenim problemes a tots els sectors per trobar gent amb oficis, sobretot, i amb el tema industrial també és un tema molt dramàtic, però no només amb el tema industrial, amb tots els altres sectors també. Per tant, s'ha de fer una aposta clara per aquesta dualitat, i això, l'èxit del model passa per acostar l'empresa i implicar-la de veritat i a fons amb el tema de la formació de les persones. Mm-hmm.
I en aquest sentit, des de la cambra teniu preparat un esdeveniment el 28 d'octubre, l'heu anomenat FP Prime, es farà a Canovelles, al Teatre Auditori de Can Palot. FP Pimes. FP, d'acord. Sí, sí. Disculpa, bueno, sí. Sí, ho farem a l'Auditori Can Palot i de Canovelles, i aquí seran diferents coses. Aprofitarem aquest acte per entregar els Premis Futur Cambra, que és el reconeixement als millors treballs de FP final dels nostres centres, dels centres de la comarca, i es reconeixeran, com deia, aquests premis. A la vegada també es farà una píndola per explicar aquest nou sistema de formació professional dual, que ho donarà la coordinadora dels serveis territorials d'FP del Departament d'Ensenyament i Formació Professional. I també farem una conferència per part de Lluís Soldevila, que és una persona que és un expert en temes de motivació i de lideratge, no? I ens parlarà d'alguna manera de com integrar i quins avantatges té integrar aquestes persones joves a les nostres organitzacions. A qui anirà dirigit aquest acte? Doncs aquest acte el que vol és posar en el mateix acte, posar en relació a les empreses, per una banda, als centres de formació professional i als estudiants. És aquestes tres potes imprescindibles perquè el model tingui èxit. I també una de les altres coses que farem és reconèixer a tres empreses del territori que realment estan fent les coses molt bé amb la formació professional dual. Una forma, entenc, també de crear referents i que a partir d'aquí això puguin evolucionant i puguin anar-se creant noves sinergies d'aquestes tan necessàries que comentava. Absolutament, és imprescindible. Doncs Pep García, president de la Cambra de Comerç del Vallès Oriental, gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres avui a l'Info Vallès. Estarem atents el proper 28 de novembre. Us esperem a l'acte. Moltes gràcies.